Helena Mateu i Sangés va ser una gran dinamitzadora de la comunitat de persones sordes en l'àmbit local català. L'any 1959 va participar en la fundació de l'Associació de Sords de Sabadell, entitat que més tard va presidir. Des d'aleshores, va dur sempre una trajectòria decidida a favor de les persones sordes de Sabadell, una trajectòria de nombroses activitats socials, culturals, esportives i d'acostament a la societat en general. El 1979 va participar juntament amb Àngel Calafell i altres figures històriques de la comunitat sorda en la comissió que va fundar l'aleshores anomenada Federació d'Associacions de Sords de Catalunya, l'actual FASOCA. Helena Mateu va rebre la medalla d'or de la Confederació Nacional de Sords d'Espanya el 1982 i la medalla President Macià de la Generalitat el 1993, entre moltes altres distincions. Helena Mateu va néixer a Sabadell el 1932 i ens va deixar el 31 d'octubre del 2015.